Per què ho feu, Senyor? Voleu dir que n'hi ha per tant? No sabeu que no ho valoraran, que estaran distrets, que ho tractaran indignament, que ho insultaran, que oblidaran la raó per la qual ho heu fet i no en trauran fruit? Aquestes podrien ser, germans i germanes estimats, algunes de les objeccions assenyades que s'haurien pogut posar a Jesús abans del darrer sopar per part d'algú que hagués conegut la seva intenció i hagués intuït què passaria al llarg dels segles. En canvi, ell sap el risc que corre, però tira endavant, sense dubtar. Ho fa perquè estima. Ell, que sempre havia estimat els seus en el món, ara els demostrà fins a quin punt els estimava. Es posa a taula i els deixa el seu cos i la seva sang. I no sols aquell vespre, sinó cada vegada que es celebri el seu memorial fins a la fi del món. Deixa en el sacrament del pa i del vi el que demà viurà a la creu. Avança el do sacramental de l'ofrena d'ell mateix i després s'ofrenarà cruentament a la creu. Serà una ofrena del seu cos i la seva sang, de tota la seva persona, al Pare i a la humanitat. Oferint-se així esdevé l'autèntic anyell pasqual, sacrificat a la creu per lliurar-se totalment als altres, per perdonar els pecats de la humanitat, per esdevenir nodriment a la taula eucarística i d'aquesta manera envigorir la humanitat per a la ruta del món. Oferint-se ell mateix com a anyell pasqual per salvar-nos de la mort. Posa aquesta ofrena sacramental del seu cos i de la seva sang, es posa ell mateix, per tant, en mans dels deixebles, en mans de tots els cristians. Unes mans que no sempre seran prou pures, que no sempre tindran la sol·licitud acollidora que caldria, però ell no dubta de fer-ho, perquè l'empeny l'amor. Conscient del do que ha rebut, el sacrament de l'Eucaristia és una herència preuada per a l'Església i no deixa de fer-lo present al món per a la vida de la humanitat. Aquest vespre hem escoltat la narració que Sant Pau feia d'aquest do del Senyor. L'apòstol hi explica la tradició que ell mateix havia rebut pocs anys després dels fets, quan ell va esdevenir cristià. I així ens connecta amb la versió més antiga del darrer sopar. L'Església, meravellada per l'amor entranyable de Jesucrist que es fa present a l'Eucaristia, en dona gràcies d'una manera particular el Dijous Sant. Celebra i repeteix aquella escena sacratíssima del vespre del dia abans de la Passió. L'Església ho fa conscient de la grandesa del do que Jesucrist li ha fet. Abans d'entregar-se a la mort, va voler deixar-nos el sacrifici nou i perenne de l'Eucaristia com a convit del seu amor. Són paraules de la litúrgia d'aquest vespre que ens ajuden a comprendre el sentit del do que Jesús va fer en el seu darrer sopar i que arriba fins a nosaltres. Aquestes paraules de la litúrgia ens ajuden a comprendre i a viure millor el que estem celebrant ara. Subratllant que era abans d'entregar-se a la mort, se'ns diu que més enllà de les causes humanes que dugueren a la condemna a mort,
En el fons era Jesús qui es lliurava voluntàriament, i el do de Jesús és també do del Pare i de l'Esperit a la humanitat. La litúrgia d'aquest vespre ens recorda, a més, que el lliurament de Jesús és un sacrifici, una ofrena a Déu amb vessament de sang. En comptes dels anyells que eren sacrificats ritualment per Pasqua, ara és Jesucrist que es lliura a la mort com a anyell pur i sense tara. És sacrifici la mort en creu esdevinguda una vegada per sempre. Però cada vegada que celebrem l'Eucaristia es fa present aquest sacrifici i Jesús renova la seva oblació al Pare i a la humanitat. Aquest sacrifici és qualificat de nou i perenne. Nou perquè és totalment inèdit. En l'aliança antiga s'oferia en sacrifici la sang de bocs i de vedells. En canvi, Jesucrist s'ha ofert ell mateix a Déu com a víctima i la seva sang ens purifica. I és perenne perquè amb aquesta ofrena ens ha redimit per sempre més. Té un valor permanent, etern. Per això el memorial que en fa l'Església en cada celebració ens possibilita de participar dels fruits de salvació d'aquest sacrifici. L'escena que commemorem és el convit de l'amor del Crist i, per tant, de l'amor del Pare i de l'amor de l'Esperit Sant. A la taula eucarística, el Senyor ens invita per amor a nodrir-nos del seu cos sacrificat a la creu i a beure la seva sang que brollà de les ferides del cos. Amb això vol que entrem en comunió amb la seva vida divina perquè envigoreixi i transformi la nostra. Fent-ho, acollim el seu amor i el de la Santa Trinitat. Per això, el do del sacrament eucarístic és inseparable de l'amor, és inseparable del rentament de peus. La institució de l'Eucaristia i el rentament de peus són expressió d'una mateixa realitat. Jesús es dona per amor a la creu i en el sacrament que en perpetua l'ofrena, i per amor renta els peus dels deixebles, per indicar com s'ha fet servidor nostre en la humilitat del rentament i en la humilitat de la creu. Així ens ensenya més com ens hem de fer servidors els uns dels altres si volem estimar com ell. Servidors dels altres, no sols realitzant algun servei material, sinó sobretot donant la vida, gastant-la per servir. Només podem participar, doncs, de l'Eucaristia si d'una manera coherent estem disposats al perdó i a l'amor, si estem disposats a posar-nos al servei dels altres. Per això avui és dia de reconciliació, de perdó i d'amor fratern sense exclusions, segons l'estil de Jesús. Per això encara ens hem de sentir interpel·lats per les moltíssimes necessitats que pateixen d'una manera creixent tants germans nostres. Jesús ha donat la vida per tots ells, igual com per nosaltres. Hem de trobar, per tant, les maneres concretes d'ajudar-los per amor. Com a signe de la nostra voluntat d'ajuda, al final de la celebració farem una col·lecta a favor dels qui es troben a l'atur, una situació que creix a mesura que augmenten les conseqüències de la gravíssima crisi econòmica. El que recollirem, juntament amb una aportació del monestir, serà lliurat a Acció Solidària contra l'Atur, per tal que puguin continuar els seus projectes per crear ocupació
i pal·liar tantes situacions angoixoses com es donen al nostre entorn mateix. Disposem-nos a celebrar el memorial del Senyor. Gràcies a l'acció de l'Esperit Sant, ens és possible de participar ara de l'escena sacratíssima que és el convit de l'amor de Jesucrist. Nodrint-nos del seu cos i de la seva sang, podrem obtenir el do de fruir de la vida en Crist i créixer en l'estimació envers tothom. Visquem-ho amb atenció, amb respecte, amb amor agraït i després, reconeixent la presència del Senyor en el sacrament eucarístic, donem-li una part del nostre temps d'aquest vespre de Dijous Sant, donant-nos a l'oració, a l'adoració i a l'acció de gràcies. Mirem de correspondre així amb el nostre amor, ni que pugui ser molt migrat, a l'amor sense límits de Jesucrist.